El circ m'agrada perquè és un espectacle que transmet emocions, és un espectacle diferent a totes les altres arts com el teatre, el cinema, és una manera de viure, és un espectacle que transmet alegria, és un espectacle que busca el risc, el talent, la creativitat, les emocions. És un espectacle que t'omple el cor i en aquest sentit per això m'agrada el circ, perquè busca allò que no et trobes en el dia a dia, et busca coses absolutament diferents. El circ d'aquí a 10 anys el veig una mica com ara. Veig el circ amb molta creativitat, amb molta empenta, amb moltes companyies petites, amb una mica més d'infraestructura de la que hi ha ara, i amb un desenvolupament de les petites companyies que ara han començat a créixer, estan creixent, i per tant el veig molt més madur que ara, però amb els mateixos problemes que ara, o sigui, amb falta d'infraestructures, d'estructures sòlides, una mica precari, però molt més madur, i també crec que molt més popular del que és en aquests moments ara, perquè s'ha començat un procés de difusió que crec que d'aquí 10 anys haurà tingut fruits.